També en relació a l'acte de concessió de financiació de la Fundació Telefònica en el projecte de l'Associació per la Integració de les Persones amb Síndrome de Down de Menorca. I, per tant, agrair a la senyora Arantxa Doncel, directora d'Empreses de Balears de Telefònica d'Espanya, que sigui aquí, a Fernando Amaro, voluntari de Telefònica, que tal com m'han explicat, que et gira tot en tota la seva il·lusió i els seus projectes d'ajuda ben altruistes. Dir també que en el representant de la Junta Directiva de l'Integració de Persones, agrair-li també la seva presència, i també en el Rotary Club de Maó, que han fet possible, que en formen part també de fer possible aquest projecte. Nosaltres compartim aquest inici d'un projecte que sabem que es farà realitat per iniciativa del que és l'ajuda de la Fundació Telefònica i que és fruit d'un treball de molta gent i que, a més, això permetrà a les persones afectades per síndrome de Down i a les seues famílies que aconsegueixin una millor seguretat dins tot un procés de lo que són xarxes socials i de lo que són desenvolupar habilitats i un aprenentatge que estic segura que ens enriquirà també com a persones i ens ajudarà que el seu dia a dia sigui molt més, com diria jo, molt més ampli dins tot aquest coneixement que anaran tinguent en el que serà aquest curs. La Fundación Telefónica en marzo abre una convocatoria para que los empleados propongamos acciones de ayuda o en las que participamos nosotros, las que queramos participar, que vayan dirigidas a asociaciones que tengan como interés la integración social o la ayuda a colectivos desfavorecidos o para jóvenes o para grupos sensibles sociales que nosotros creamos que podemos ayudar o que estemos participando. Esa convocatoria este año, gracias incluso y a la buena hacer del Club Rotary de Menorca, de Mahón, perdón, siempre se me olvida, se dirigió y nos puso en contacto como posibilidad que la Asociación de Afectados por el Síndrome de Down fuese la asociación a la que nosotros nos dijéramos. Cuando hablamos con ellos, les preguntamos qué necesitaban, pues entre las cosas nos preguntaron pues, por el tema de Internet, por todo lo demás, y surgió automáticamente la posibilidad de hacer un curso de seguridad tanto para padres, en el caso de cómo controlan y que conozcan cómo funcionan las redes sociales y Internet y la seguridad en Internet, como para los afectados que a veces usan esas redes con un desconocimiento o con una tranquilidad que no exenta de un poco de ignorancia en la que corren peligro. Entonces, rápidamente, cuando lo puse en contacto con otros compañeros, todos se entusiasmaron. Gente de Barcelona que está muy bien instalada y son grandes profesionales de la compañía, se propusieron para hacer los contenidos. Impliqué a mi hermana pequeña, que es pedagoga y doctora en pedagogía y especializada en inclusión social, más 4 compañeros de aquí, y lo pusimos en marcha. Se presentó, mi papel es utilizar mis contactos aquí y allí en fundación y demás para que todo salga bien, echar una mano a la asociación, utilizar al club, a Alfons para que nos echen una mano también, para hacer llamadas y dejar de hacer llamadas, para presentar un proyecto que al final se aprobó en mayo y que ponemos en marcha ahora, ya está puesto en marcha elaborando ese contenido y que finalizará entre diciembre y enero diciembre del 2016 y enero del 2017. Serán cursos separados de afectados y de padres, tantos como sean necesarios en función de los inscritos i de les necessitats que en cada cas són diferents. Es posar els temes aquí. Nosaltres volem agrair molt a la Fundació Telefònica que hagi tingut en nosaltres aquest detall d'ajudar els joves en Down que es puguin integrar més a les redes socials i puguin emprar més còmodament. Jo posaria com a exemple, per exemple, que nosaltres com a pares i com a educadors el que intentem és que ells puguin dur una vida independent un poc
i per exemple que se'n recordin quan surten de casa seva agafar la clau, quan surten de la casa tancar, anar per la carretera o pel camí, anar per damunt la cera, aturar-se un pas de peatons, mirar a l'esquerra a la dreta, aquestes coses més o menys, no? Del dia a dia. O que si van per un carrer, que si hi ha una senyal que no hi ha sortida, no entrar en aquell carrer, o si és un carrer llarg i fosc, no intentar entrar, o aquestes coses, no? I això seria tota vegada aplicable en els temes d'avui de les redes socials, que tots sabem que és una cosa que ha entrat molt en els darrers 20 anys dins que nostra i hi ha les coses bones i les coses dolentes i saber-los encaminar un poc i que no es puguin tenir, el dia de demà puguin tenir un disgust, no? La veritat és que és un plaer venir a la illa sempre i més encara si és per donar l'inici d'una iniciativa per part dels nostres voluntaris de Fundació Telefònica. No sempre que tinc aquesta oportunitat, jo també soc voluntària i ben cert que per nosaltres a la companyia és un honor i és un orgull tenir treballadors, tenir companys com en Fernando, que s'ha involucrat i aquest no és el primer pic, sinó que és el segon projecte que aconsegueix financiació de la Fundació per aquí, per a Menorca, o també amb l'Olga Mendiorri Martínez, amb la Maria Albertí Beltrán i amb gent com en Valentí Pagador i en Vicenta Volta, que són les dues persones que estan treballant a Barcelona, però que vindran i també faran de professors en aquests cursos, que estan treballant juntament amb la seva germana, amb la doctora Amaro, que de veritat ets un cas, perquè ets capaç de mobilitzar aquí a Barcelona. I la veritat és que és un orgull poder tenir companys que no només amb aquesta energia, amb aquesta força, sinó que a més dediquen temps, recursos, el més preciós de tots els seus coneixements, la seva il·lusió, per tal de fer servir totes aquestes energies i tots aquests recursos per ajudar els altres, o també a la comunitat. Nosaltres tenim la sort que mitjançant la Fundació Telefònica podem donar cos en aquestes iniciatives i la veritat és que estic molt contenta perquè quan me van contar el projecte me va aparèixer beníssim, me va aparèixer espectacular aquesta idea, perquè fa un mes vaig estar a Alacant amb un dels nostres experts de ciberseguretat i varen sortir després de 3 hores de sentir aquest expert assombrats de tots els perills que hi ha a l'internet i en aquest món i que crec que no són conscients. A més, si ens estem dirigint a una comunitat i a un grup desfavorit com els dels nens i de persones que tenen síndrome de Down, jo crec que hem de tenir aquesta sensibilitat encara molt més grossa per tal que sàpiguen, com tu molt bé has dit, si han d'anar per aquest carrer o en aquest altre i evitar riscos i coses que poden ser perilloses, aleshores, a més, en el món d'internet, de les redes socials, i crec que és molt important col·laborar en aquestes iniciatives juntament amb els pares. Així tot, a més, una iniciativa de noves tecnologies a Menorca, on Telefònica està fent un desplegament de fibra, que el nostre objectiu és arribar al 90% de la població, ens encaixava totalment. O sigui que, enhorabona, tant als nostres companys voluntaris de la Fundació, a l'associació, al Rotary Club, gràcies al suport del Consell, i la veritat que per nosaltres, ho torno a dir, és un plaer venir a Silla, però a més, encara si és per donar començament a una iniciativa com aquesta. Gràcies. Doncs molt bé, benvinguts a Menorca i benvinguts en aquest Consell.